Bon dia, avui és dimecres, quart dia de ruta. Ja acabem la via verda de los Ojos Negros, l'hem acabat ja avui aquí, a Xèrica. I ara ens anem cap a Torralba del Pinar, on ens espera l'Alvira i la Nati. I bueno, pues res, que ha sigut una ruta de los Ojos Negros molt xula i ens disposem doncs, a començar la jornada. Fins després, adeu! Ballem amullen les aigües del Rin, entro amuntant rus a Berlín, m'espanta el teu passat viking. Mentre ens besem entre copes d'arbres gegants, de mare res a déus estranys, ton pare educa uns elefants. Fem l'amor 200 dansaires otomans, giren contents al meu voltant, somriuen i piquen de mans. I ens abracem i pujo en un tramvia groc, passejo entre obres del